Estem preparant aquest any el Falstaff de Verdi, és l'última òpera de Verdi, i és una òpera còmica. Això vol dir que s'ha de treballar, actoralment s'ha de treballar la comèdia, s'han de treballar uns registres diferents que si fos un drama d'aquests que veiem moltes vegades a l'òpera. T'haig d'explicar una cosa? Bon dia. Mira, què m'ha passat? M'ha passat una cosa. L'escola d'òpera comença el primer dilluns de setembre i fem un intensiu de tots els dies de la setmana, moltíssimes hores, fins les representacions, que en aquest cas és el 25 i 27 d'octubre. Gràcies a l'Associació de l'Òpera de Sabadell hem aconseguit entrar a través d'aquest concurs que es diu Mir-ne a la cambra, a partir del qual es dona l'oportunitat a joves cantants per la professionalització. Vam haver de presentar, fer unes audicions i a partir d'aquestes audicions van seleccionar un seguit de persones per interpretar uns personatges d'una òpera en concret, en aquest cas a l'òpera de Falstaff. No es coneix res semblant al que és l'estat espanyol i és realment un treball de 2 mesos de feina intensiva, de relació personal entre ells, entre el propi grup, des de les 8 del matí fins a les 9 del vespre, amb totes les assignatures que tenen a veure amb la seva feina, acabant fent un muntatge professional i desenvolupant un rol sencer de la baix per primera vegada a la seva carrera, i crec que és molt important que sapiguem què és l'Escola d'Òpera de Sabadell i què implica. Estaría bien si podríamos tener más oportunidades como esta, porque es una escuela muy importante para una formación buena y una preparación buena de un cantante de ópera. La Escuela de Ópera de Sabadell es la primera que se hizo. Ahora han hecho alguna en Les Arts de Valencia, pero digamos que es la pionera de toda España, es la Escuela de Sabadell. Y es una escuela muy completa porque hay profesores de dicción, hay profesores de italiano, que un poco, sobre todo en Falstaff, que es bastante complicado todo lo italiano, pues entonces estamos trabajando ello. Luego hay una profesora de canto que es Francesca Roig, que está también dando toda la técnica vocal. Monterde y Miquel Gorriz, que están dando toda la parte escénica. Jordi Vila también está dando movimiento. Es decir, de cuando vienen aquí a luego cuando se van son 2 meses que algunos sufren una transformación muy fuerte, porque estamos mañana, tarde, noche, todo el rato trabajando. Me he encontrado luego gente 10 años después que todavía se acuerdan o sea, que le ha servido mucho para la carrera después todo lo que están haciendo aquí.
estrenamos, luego de un trabajo de 2 meses, muy duro. Y bueno, más que nervioso, con muchas ganas, ¿no?, ya de estrenar. Y con ganas de que salga todo bien y solo que se vea reflejado el trabajo de estos 2 meses, que yo creo que ha sido productiu per a tots. Aquestes sabanes molt bé, molt intenses, amb molta feina i ara sobretot amb moltes ganes de poder demostrar tota la feina que hem fet durant aquests 2 mesos. Jo per sort tinc l'oportunitat per segon any consecutiu de poder fer l'escola i nerviós no ho estic, però sí que molt content d'haver pogut aprendre molt, igual que l'any passat, escènicament, musicalment, perquè els mestres que tenim són increïbles i aquest any doncs també poder fer un pas més amb una obra per veus ja molt més madures com és un Verdi, no? Pienso que a todos los compañeros esto es un gran escalón que es muy difícil de escalar, pero al haberlo hecho juntos y con una ópera tan difícil como es Falstaff de Verdi, sin duda alguna todo esto nos va a ayudar en nuestra carrera, va a ser de mucho provecho.